Si tu agafes el cas del Tecnocampus i veus quina és la gènesi del projecte, doncs veuràs que s'ha d'anar uns quants anys enrere respecte de la seva inauguració ara fa 10 anys. Jo crec que l'oportunitat, després del Tecnocampus, projectes d'aquesta envergadura, penseu que un projecte com el Parc de l'Economia Circular pot ser un projecte de 100-200 milions d'euros en el seu conjunt. No estaven sobre la taula. Quina és la primera oportunitat dels fons europeus? Catalitzar tot el procés i anar més ràpid, perquè sabem que el calendari dels fons europeus és aplicació del 2021, execució 21, 22 i 23. Per tant, i aquí ja t'estic contestant la pregunta, els fons europeus són una oportunitat per anar més ràpid, perquè sabem, o el que ens han anat dient, és que aquests projectes, com et deia, s'han de presentar al llarg del 21 i s'han d'executar 20, 21 i 23. Si no els aconseguim, que també és una possibilitat, perquè encara no hi ha un marc clar de com passarà, doncs haurem accelerat i tindrem en marxa els projectes per poder anar a buscar inversió privada o altres convocatòries europees. Penseu que en parlem molt del Next Generation, però que ha de venir aviat la següent edició del programa Marc. S'ha acabat l'actual i amb les línies directius que marquin en el següent programa tornarà a sortir noves convocatòries, com per exemple la que ja tenim demanada ara del fons FEDER amb la Ciutat Cuidadora i en el qual estem en el període d'al·legacions. Vull dir que, responent, hem de córrer per al Next Generation, però això també ens dona l'oportunitat a tenir ja tot el material per poder presentar-nos altres convocatòries.